Cada dia, de dilluns a divendres fins a les 12, amb Pere Sallent. L'Institut d'Estudis Penedesencs presenta demà divendres aquí al Vendrell, al Centre Cívic l'Estació, el llibre El Penedès sota les bombes. És un treball d'en Ramon Arnabat, en David Íñiguez, l'Adrián Cabezas i en David Gesalí, i que culmina tot un projecte de recuperació de la memòria històrica sobre els atacs aeris durant la Guerra Civil. És tot un projecte que ja fa temps que desenvolupa el propi institut, i per parlar-ne ens acompanya telefònicament el seu president i que justament és un dels autors principals d'aquest llibre. Ramon Arnabat, bon dia. Hola, bon dia. Com va això? Com estàs? Molt bé. Sí? Sí, sí. Tot a punt per demà? A punt de fer les presentacions, sí. Perfecte. Sí. Bé, de fet, ja fa dies que aneu rodant a la presentació i heu passat ja per la gran part de municipis importants de la comarca, oi? Sí, sí. Vam presentar-lo a Vilanova, avui el presentarem a Vilafranca i demà al Vendrell. Perfecte, perfecte. Recordem-ho, ho anirem dient al llarg de la conversa, serà demà divendres a les 8 del vespre al Centre Cívic d'aquí al Vendrell, eh? Sí, sí, i a més amb la presentació dels propis autors, amb vosaltres, i també comptareu amb la catedràtica Montserrat Duc, oi que sí? Sí, Montserrat Duc és catedràtica d'Història de la URB, és una persona que coneix molt bé el període de la Guerra Civil, i ella ens farà una mica la presentació Marc, i nosaltres parlarem més directament del contingut del llibre. Clar, perfecte, perfecte. Doncs la gent està convidada a que hi vagin, a que coneguin el llibre, i que de fet és la culminació de tot un projecte de recerca que fa molts anys veu iniciar des de l'institut, oi, Ramon? Sí, això està en el marc d'aquest gran projecte que es diu Tots els Noms, i dintre d'aquest projecte Tots els Noms hi havia un petit projecte que era estudiar els bombardejos al Penedès. Nosaltres vam començar amb una exposició l'any 2009, que va recórrer diferents municipis, i a partir d'aquí hem anat investigant i finalment doncs, el resultat d'aquesta recerca és el que publiquem en el llibre. A més, també un treball de recerca, d'homenatge a moltes víctimes, per dir-ho així, o de reconeixement, potser seria més millor dit, perquè, atenció, heu aconseguit posar nom i cognoms fins a 197 víctimes. És a dir, que és una tasca importantíssima. Correcte. Moltes de les víctimes ja estaven, evidentment, identificades. Sí. Llavors, nosaltres el que hem fet ha sigut recollir, sistematitzar i, sobretot, intentar corregir els errors que hi podia haver i oferir, finalment, aquesta llista d'aquest nombre de víctimes, de 197 víctimes. De totes maneres, la gran sorpresa nostra a la recerca ha estat pel costat del nombre d'atacs aeris. Quan nosaltres vam començar la recerca, es parlava d'una vuitantena d'atacs aeris, i la nostra recerca ens porta a documentar 370 atacs. Per tant, hem multiplicat per més de 4 el nombre d'atacs que hi havia. Ostres, 372, no?, per ser exactes, sí, segons sí, consta en la documentació del propi llibre. I com és que no se coneixia que n'hi havia tants i només hi havia aquesta vuitantena? Ha sigut un silenci, un oblit, o ha sigut una mica això buscat? No ho sé, Ramon. No. Jo aquí he influït dues qüestions. L'interès dels historiadors es va centrar en aquells atacs que causaven víctimes i que, per tant, eren més fàcilment identificables perquè hi havia un enterrament o hi havia un ingrés en un hospital. I la memòria també se'n recorda d'aquells atacs més importants, però no d'altres atacs que potser doncs, no tenen gaires conseqüències. Doncs el que hem fet nosaltres ha estat buscar a les fonts dels avions que atacaven, és a dir, a les fonts italianes i les fonts alemanyes, veure quina informació tenen ells. I del contrast d'aquestes dues fonts ens ha sortit aquest nombre tan important. Perquè hi ha atacs doncs, que són un ametrallament o que deixen anar tres bombes. Clar, això difícilment queda registrat no, al llarg del temps. Però, en canvi, els avions que bombardejaven, sobretot els italians, aquests sí que ho van registrar tot i a Roma han pogut consultar els arxius. I això, com ha estat aquest projecte de recerca? Fins a Roma comentaves, però com ha anat, com us heu plantejat en un inici per intentar trobar tota aquesta documentació? Bé, nosaltres, l'equip de gent que signem el llibre, fa temps que estem treballant en temes relacionats amb l'aviació i la Guerra Civil. Som la gent que ha muntat també aquest centre d'interpretació que hi ha a Santa Margarida i els Monjos, i per tant tenim un cert coneixement d'aquesta temàtica. I sempre ens havia semblat doncs, que això, el tema aquest no estava prou estudiat. I això és el que ens va portar doncs, a decidir i intentar buscar, a més de les fonts locals i comarcals, en aquelles fonts de fora. Per exemple, en l'arxiu de l'Exèrcit de l'Aire d'Espanya, en l'arxiu de l'Exèrcit de l'Aire de França, perdó, d'Alemanya, i en l'arxiu de l'Exèrcit de l'Aire també d'Itàlia.
i allà és on t'han sortit doncs, tota aquesta gran quantitat d'informació. Ostres, i un... quan demaneu consultar aquest tipus d'arxius, algun impediment o es pot consultar obertament, Ramon? La veritat és que nosaltres no hem tingut cap problema, al contrari, tots tres arxius són arxius que estan indexats, estan doncs, inventariats i, per tant, la recerca de la documentació és relativament fàcil i per part de la gent que ho administra, la veritat és que no ens ha posat cap problema. Nosaltres teníem certes reticències, clar, en el cas d'Itàlia, no? Que diríem són els culpables, sí, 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 però la veritat és que ens van obrir les portes, ens van deixar consultar tot el que van voler, ens van facilitar la feina i ha anat molt bé. Clar, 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 de fet, potser la gent coneix més proper, no? Doncs anar a fer una visita a l'arxiu comarcal o anar inclús a la Diputació, més anar a buscar documentació, dius una cosa que et ve més de pas, no? Però clar, anar fins allà a buscar-ho no saps ben bé com et rebrà, no? Sí, sí. I bueno, més... jo crec que també ha influït el fet de que nosaltres ja portem temps treballant, tenim coses publicades i, per tant, aquests arxius també han llegit aquests textos i saben que són persones que informarem doncs, de forma objectiva de la informació que tenim, no? Uh-huh. I jo crec que això també, doncs, en les converses que hem tingut amb els responsables dels arxius, doncs, també s'ha notat. Clar. Segons tenim entès, les causes perquè el Penedès fos tan bombardejat, de fet, és una de les reivindicacions que actualment té Gran Penedès, no? Que és un eix de transmissió, és un eix que connecta, doncs, dues províncies, Tarragona, Barcelona, hi ha nuclis de comunicació ferroviària, per exemple, clar, això fa més de 60 anys també ho era, i per això, crec, és una de les raons perquè el Penedès va ser bastant bombardejat, oi, Ramon? Sí, de totes maneres, hem de situar que aquests bombardejos es produeixen a tot el litoral mediterrani, sobretot de València fins a la frontera francesa, País Valencià i Catalunya, i el Penedès, clar, està just al mig de tot aquest territori, no? Per aquí passaven quatre vies de tren, i passen encara, que tenen un punt de connexió a Sant Vicenç de Calders, passen carreteres importants que van cap al sud, que van cap al front... Hi ha una certa activitat industrial, sobretot a Vilanova i la Geltrú, per exemple, hi havia quatre camps d'aviació, és a dir, hi havia una sèrie d'objectius militars que els italians, doncs, des de Mallorca i els alemanys, els interessava bombardejar. I també els interessava doncs, intentar crear o desmoralitzar la població, i alguns d'aquests bombardejos no tenen tant un objectiu militar com l'objectiu de... no tant de fer víctimes per fer víctimes, sinó de moralitzar la gent, no? Que la gent estigui angoixada, que la gent estigui preocupada, que la gent vulgui que s'acabi la guerra el més aviat possible, perquè no saben quan poden aparèixer els avions. Apareixen de matinada, al migdia, al vespre... no se sap mai. D'aquestes 197 víctimes identificades, diguem-ho així, tot i això es preveu o es té constància que van haver-hi més de víctimes mortals? Bé, jo crec que els nombre de víctimes mortals s'aproxima bastant a això. Poca informació més trobarem al respecte, no?, dels bombardejos. El que sí que cal tenir en compte és que aquestes 197 víctimes van acompanyades de més de 500 ferits, que potser moren al cap d'uns dies, però que ja no els tenim registrats com a bombardejos, la destrucció de milers de cases, l'enfonsament o... la destrossa parcial de cases, etc. El dany que van causar va ser realment important. Perfecte. Sí, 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 vaja. Bé, parlem del llibre en si, tot aquest recull, tot aquest estudi, ampli estudi que heu elaborat, que Cossetània Edicions l'ha recollit en aquest llibre, de 451 pàgines, que es pot trobar en llibreries habituals, oi, Ramon? I que demà, sí, sí, justament també, si la gent vol, també podrà adquirir. Correcte. Demà, doncs, es podrà adquirir a la mateixa presentació i els socis de l'Institut d'Estudis Penedesencs el tenen gratuït, com totes les publicacions que fem, per tant també poden venir demà i a més d'assistir a la conferència, doncs poder-se emportar el llibre. I a partir de demà doncs, estaran a les llibreries dels municipis de la comarca. Perfecte. La publicació d'aquest llibre, Ramon, vol dir que més o menys ho deixeu aquí o és un punt i seguit? Encara hi ha molta feina a fer. Bé, jo penso que sobre el tema dels bombardejos del Penedès, per nosaltres diguéssim que ja hem acabat. Pensem que hem fet una tasca realment important, que hi ha molta informació novedosa, el mateix llibre està ple de fotografies, de plànols, de documents, etc. reproduïts, que això també ens permetrà a la gent veure quines són les fonts que hem utilitzat. I un dels elements que ens ha sorprès més és la capacitat de la gent també per organitzar-se, per construir refugis, per intentar organitzar-se per evitar que aquest nombre de víctimes fos més important. Clar, si nosaltres parlem de 372 bombardejos, i de 197 víctimes, hi ha una certa descompensació. Sí.
Però clar, cal tenir en compte que la gent construeix refugis particulars, públics, que surt de les grans ciutats, se'n va a viure a les masies o les barraques de fora, etc etc. És a dir, que la gent pren una sèrie de precaucions per tal que quan bombardegin, sobretot els nuclis més importants, doncs facin el menys mal possible, no? I aquesta defensa passiva és molt important perquè és la primera vegada que es desplega a nivell de Catalunya, però a nivell europeu. Fins aquell moment no hi havia hagut mai l'aviació que ataqués la rereguarda. Ostres, si són capítols foscos d'una història tampoc tan llunyana, no? I ja sembla que a vegades hem oblidat molt ràpid. No, no, de fet, la Guerra Civil Espanyola i aquests bombardejos inauguren una tàctica de guerra que continua avui en dia, que podem veure per la televisió. I tant, i tant. Que és el bombardeig de la població civil. Clar. Vull dir, no. Això va començar aquí, precisament. Ostres, doncs que tota la informació, que tot aquest testimoni que ha quedat i que és un capítol fosc de qualsevol país, ajudi a que no es torni a repetir, no, Ramon? Això esperem. Eh? Nosaltres la voluntat d'això és a conèixer el passat, però aquest coneixement del passat ens ha de servir per no repetir els errors en el futur. Perfecte. Ramon, molt agraïts perquè ens atenguis telefònicament, encoratjar-vos des de l'Institut d'Estudis Penedesencs que seguir treballant no només en aquest aspecte, sinó tots aquests aspectes culturals i tan amplis que tracteu a través de l'Institut. I res, acaba de recordar i ubicar la gent aquesta presentació d'aquest fantàstic llibre, El Penedès sota les bombes, que serà públic a partir de demà a les 8 del vespre al Centre Cívic l'Estació. Una abraçada, Ramon, fins aviat. Molt bé, molt bé. Moltes gràcies. Adéu. Adéu-siau. La Calaixera, el magazín matinal de Ràdio El Vendrell.